programació neurolingüística, ideada a mitjans dels 70 pel lingüista John Grinder i pel psicòleg Richard Bandler, estudia quina és l'estructura que amaga la nostra experiència subjectiva. Quins són els guions que construeixen les pel·lícules de cadascú? I també proposa un model i un seguit de tècniques per millorar la nostra comunicació tant intrapersonal com amb els altres. Robert Long va néixer a Oakland, a la badia de San Francisco. Té una llarga experiència com a professor de teatre educatiu i animació sociocultural i també és guionista de projectes multimèdia aplicats al món educatiu. És formador de PNL a l'Institut Integratiu, situat al Clot, on ens hem citat. Robert, què és la programació neurolingüística? Amb el temps que tinc, penso que la millor manera d'explicar-lo és dir que és un model pragmàtic de comunicació i canvi humà, que té una pressuposició, en el fons, que ment, cor, emocions, conscient, inconscient, el llenguatge, tot formen part del mateix sistema que s'afecten mútuament. I nosaltres estudiem com intervenir en aquest sistema per tenir més seleccions en la vida. I m'agradaria explicar-te això amb un exemple o un dibuix visual que s'entén més i t'invito a entrar on fem les classes aquí a l'aula. El model de la PNL té una sèrie de patrons i estratègies i està basada en algunes quantes pressuposicions, la mare de les quals seria el mapa no és el territori que representa. És una metàfora, vol dir que nosaltres estem fent una representació interna de la realitat i responem més a la nostra pel·lícula, que pot ser una pel·lícula basada o inspirada en fets reals, o pot ser una fantasia, una comèdia romàntica o una pel·lícula de terror. El fet és que responem més a la pel·lícula que a la realitat. Llavors és indagar i explorar quines pel·lícules estem fent i aprendre a ser guionista, director, productor, productora, protagonista, una mica com Charlotte. Entrar en la sala de muntatge de les nostres pel·lícules i començar a canviar aquestes representacions que tenim. I per això es fan servir un determinat tipus de tècniques que costen d'aprendre? No, bueno, hi ha molta pràctica. Llavors, si ho fem amb un grup de confiança, de suport, el primer curs normalment és de mínim de 90 hores. I té com una primera part de l'enfocament a la comunicació, els matisos, els colors, com escoltar millor, la sintonia amb la gent, uns patrons de comunicació amb el llenguatge com una força vital, el llenguatge com generatiu, descriptiu, a més a més, prescriptiu, a més de descriptiu. Hi ha 30 hores d'això, de jugar amb això, és molt pràctic. També hi ha exercicis de relaxació, d'activació i atenció posat en el moviment del cos. Hi ha una segona part de 30 hores més, que és més la relació d'ajuda, els conflictes interns, les polaritats que tenim entre una cosa i l'altra. Llavors, amb els passos, clar, vas aprenent sobre la pràctica, un pas, un altre pas, com fer malabars.
I la tercera és la creativitat i l'excel·lència. I com ja sabem, la totalitat, diguem, és més que la suma de les seves parts. Tot això passa a la segona atenció. Ja passa a ser una cosa inconscient que pots manegar sense pensar. S'aprenen malabars, també. En algun curs sí, Aquest és un altre programa, si vols. Escolta, i podries donar algun consell pràctic i molt concret a les persones que estan a l'altra banda de la pantalla i que un cop acabi el programa puguin aplicar algunes de les tècniques de la PNL? Quan acabi el programa, que apaguin la tele un moment i que regalin un moment de respirar al fons, 2 o 3 minuts, i connectar amb el que més es valora de si mateix, si mateixa. Amb aquesta experiència que dona alegria, recursos i potencial. Créixer és un esforç constant. Cal repensar-se, posar en dubte tot el que creiem i estar oberts al canvi. La PNL ens calça les botes i ens porta tan lluny com estiguem disposats a arribar. El patiment es crea, però també es pot evitar. Aquesta és la base del treball, un procés de creixement extremadament senzill i apte per a persones de totes les edats i condicions. Només demana paper i llapis y una ment oberta. ¿Ya está? Sí. Dime, ¿qué dirección tiene Dios? Mira por la ventana y lo verás. Òscar té 10 anys i pateix una greu malaltia. Imagina que cada dia que passa equival a 10 anys de vida. La PNL és un conjunt de tècniques senzilles i pragmàtiques que funcionen ràpidament. De fet, és una tècnica socràtica per adonar-se dels propis recursos, desenvolupar la flexibilitat i fomentar la responsabilitat personal. Shelter also gave them shade, but in the dark I have no name. I que finalment persegueix que puguem escriure i interpretar els guions que vivim més conscientment i lliurement, sabent allà on volem anar.